I no canviem de tema perquè l'anomenat Marc Unitari de la Comunitat Educativa de Granollers, juntament amb l'ANC, s'ha concentrat aquest divendres per protestar contra la nova llei d'educació, però també contra la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que obliga a fer un 25% de les classes en castellà. L'acte ha tingut lloc a la plaça Maluquí Salvador i ha comptat amb la presència de sindicats, AMPAs i el casal del mestre. Tots han criticat que l'escola pública està amenaçada per unes forces conservadores que volen una involució i un retorn al passat. Per això demanen la retirada de la LOMCE i exigeixen al govern català que ordeni l'incompliment de la nova llei i de la sentència del Tribunal. Creiem que fa falta una resposta ciutadana el més contundent possible per aconseguir que el nostre dret a decidir en l'educació pública, laica i gratuïta d'aquest país eh, sigui garantit i que portem i, per tant, puguem assegurar la continuïtat del nostre model educatiu.